y si porta gadgets. Bueno, gadgets lo que quieras. 1, 2, 3. ¡Maria! Atenció tothom, accident de trànsit, que passi a seguretat. Dos vehicles, una víctima de terra. Vale, veig una volcada lateral, no hi ha bateria. No bateria. Vale. Vale, hi ha una persona aquí dins del cotxe, Un element inestable, un altre element inestable, Edgar. Aquest pesa molt, jo no puc. Vale, aquest el deixem. Vale. Vale. Està bastant inestable. Està molt inestable o és... Entre dos, després el traiem. Vale, hi ha una bombona butano. Sí, la trec. Vale. Hi ha elements calents en el volcà lateral. No hi ha res en els baixos. Hi ha una garrafa aquí, Edgar. Vale. Vale. Un cotxe sense bateria, en ordre de marxa. Val, no hi ha risc elèctric. Zones segures, podem apropar. Víctima inconscient interior. Vale, víctima inconscient. Airbag, mantindrà l'estat Sí. David, Toni, esto, fuera. ¿Tienes acceso? aquí, no per darrere, continua per aquí. ¿Puedes hacer un acceso? Vale, estabilización de emergencia al coche verde, rompe el vidrio. 5, 4, 3, 2, 1, ya. Está todo estabilizado. No, aguántalo ahí. Están haciendo un acceso por detrás, Por este corredero. Vale. Vale, aguanteu aquí el cotxe. Toni, ¿controlas la víctima? Que no se mueva. Pots ficar la bossa, Marc, pots ficar la bossa dintre i tancar la porta. És un físic 1, Vale, un físic 1. Vale, va. Tira-la dins. Vale, traurem de seguida. Vale, David, a la que puguis, ja ho saps. Vale, David, ves con la víctima. ¿La víctima continúa igual? Vale, però sí que és contra el seguidor, sisplau. Tiene María acceso casi. Vale, no veig airbag. Ah, sí, veig un airbag. Hi ha airbag, mantenim distàncies de seguretat, hi ha claus. Vale. Vale, estable. Vale, continuem estabilització primària, cotxe verd. Primaria hecha. Sí, voy. Vale, orden de marcha que. Vale, Iván, hago orden de marcha. orden de marxa. No hi ha signes de dificultat respiratòria, no hi ha deformitats clàssiques. Vena permeable. Iván, primaria del coche hecha. Coño. Ponle un puntal a este. Vale. Edgar, cuando acabes puntada la voz. Es un Protegeixo vidres d'aquí, vale? Es un Físic 2, ¿no? confirmar-ho. Físic 2. Previ, per favor, 15 litres, 50%. Ya que vamos a reír un rato, ¿vale? Vale, Marc, ¿estás bé? Sí, ha recuperat consciència. Sí? Físic 1. Vale. Aquest turmell l'hauríem de treure d'aquí, Vale. Vale, ahora te sacamos el tobillo. Tenim. ¿Puedes mover las piernas? Vale, Maria. Voy. Digue'm. Vale. Va, nivell circular. És una... Vale, pero puedes... Maria. Voy. Tenim postfèdic. Maria. Vale, sí. Vine. Puntal posat. Està atrapat per Confirmat aquí. físic 2. Cuidado, aquest l'hem de recol·locar ja. Vale. Si posa l'oxigen i... Tenim físic 1? Sí, és físic 1. Secundaria hecha y restabilizado todo. Vale. Veniu cap aquí, tècnics. Acabaria pensant després. No, Maria. És la crítica. Voy. Bueno, se nos va a gripar el María, María, ¿dónde va? Bueno, tranquis. Vale. Veieu aquell... Bueno, ja veieu, un físic 2, Sí. vale? És un físic 1 aquí. Aquesta cama li hauríem de recol·locar. Vale. El que farem serà aixecar el vehicle per terra. Cuidado con el puntal de detrás, quan fem la maniobra l'afluixarem, ¿vale? I la víctima aquella està entre el seient de darrere i el sostre. Vale. ¿Vale? Si en un moment donat farem una catalana o gestionar. Como plan B una catalana, ¿no? Imagino. Sí. Vale. Pues muntem la zona d'eines aquí. Vale. I el punt d'extracció també serà allà. ¿Vale? Vale. ¿Sí? ¿Alguna cosa? Bueno, propongo el punto de extracción ahí por las herramientas, si te parece. ¿O qué? Vale, pues aquí es que ¿Sí? tiene un poco de espacio. Sí, aquí. Vale. ¿Vale? Vale, Edgar, ¿sumi? Pues venga, va. Venga. Vale, aneu en temps, Maria, l'oxigen? Vale, perfecto, Que aneu en temps. Vale, venga.
abans de marxar, recorda de ficar-li el turmell a dins del cotxe. Vale. ¿Cómo va, David? Mira, la víctima continúa inconsciente. ¿Inconsciente? Sí. Las costas están estables y no s'aprecian hemorràgies externes. ¿No? Y continúa sent en físic 2. Vale. ¿Vale? Vale. L'aguantura aèria en objectes ni en xifres ni en temperatura pistita. Oxigen 15 litros, 50%. ¿Arrancamos, Reina? No arranquéis. Id, preparad esto. Sí, ja hem ficat. Vale. Aquesta banda no està gaire ben protegida, però bueno. Aquest portó què? Estaria molt bé que s'obrís. Vale. ¿Vols protecció aquí? Bueno, si van sobrats, sí, si no, us ho diré. Toni, cuando puedas ponerle una lona a él que está ahí con los vidrios. Si van sobrant, eh? Tranqui, sí. ¿Te acuerdas lo que ha pasado? ¿Te acuerdas? Vale, ¿qué va a ser el coche? Que tenim que potser us fan si ho vas treure. No té res la cara aquí fora. Vale, Rodrigo. Sí, yo. Vale, mira. Confirmat, era físic. És físic, eh? Vale. Només es queixa del turmell dret. Vale, recupera consciència i... Sants estables, coneix la víctima exterior. Coneix amb ella. Vale. Després li treus. Ara aflójale perquè irà el David a puntal. Tot a punt. Vale, aflojo puntal. He bellugat el follent, d'acord? Per poder alinear l'extremitat. Vale, tenemos un área mando, a menos de triaje. Víctima crítica exterior. Vols que t'ajudi? No. El frontal está aflojado, tú ahora irás para allá. Vale, ya te lo dirá el Iván. Vale. Toni, principi, pum. Vale. Víctima crítica exterior. Vale. Vale. Doncs Estats estables, no? vols que elevem? Necessites tu Necessito per secundària? secundària. Però... Un minut. Un Pot ser? minut? 30 segons, vaig per feina. Vale. Venga. Vale, vaig per feina. Secundària. Arrenqueu màquines tranquil·lamente, sin correr. Ferides. Sí. Toni, Simetria. ara Maria, faré un canvi de mans. Una factura radicúbil, d'acord? Ja fas que si necessitat que el David marxi un moment darrere? Sí. Vale? Treballem a prop de la Necessites més temps? No, ja està. Vale, David. Elevación. María. Vamos. Arriba. Marc, elevem el cotxe. Más. Ese puntal, David. Un poco más. Está muy bien, Està lliure? Sí, una mica més. Una mica més. Aixeca més. Vale, asegura, puntal. Quitad la máquina, quitad la máquina. Quitad la máquina, quitad la máquina. Sí. Vale, veus que l'hem tornat a pillar? Això no era... Bueno,
no hem estabilitzat prou bé, era una prova. Vale, ya está, pues la deixem. Venga, recogemos manguera. Vale, María. Vamos a restabilizar. No la moguis més, aquesta cama. Has de moure des de la mica. Vale, s'ha acabat el moviment, Marc? Vale, la peu, S'ha acabat el moviment. mantens aquesta estabilització. Toni, madera larga. Madera larga. Ya está la lona protegida. Vale, ojo, possible single compartimental, cama dreta, 2 alliberat. Vale, mira. Ahí te la pongo, ¿eh? Vale. Vale, eines fora, guants de làtex. Comandament sanitari. Rebot. Informo que están los coches, la grúa y el de mantenimiento toquito ya en marcha. Això és el meu part. Senyors, possible fractura radicular. Això, víctima inconscient. Estables, constants estables, d'acord? Rebot. Vale, aixequem, fiquem punta i movem a l'esquerra. Rebot. Preparats? Sí. Tracció. Control, sortida del 0830, Preparats, avall. 3 i del 50 en 2. Vale, cincem i marxem. Vale, tinc oxigen, Maria. El tinc jo. Vale, paso per darrere, Maria. Vale. Vale. M'hauré d'aixecar, Vale. Hòstia, tinc la cadera sense polvo, Preparats? Anem allà, eh? Sí. Vale. Sí. Anem a l'esquerra, preparats? Vinga, sí. Atenció. Vale, a l'esquerra. Cojo la... Preparats? Sí. Avall. Vale. Guants i eines, no? Vale. Mantén tracció, David. Rebot. Vale, ja pots aixecar. d'acord? Vale, recuperem guants, eines. Vale, víctima inconscient, no ha recuperat consciència. Sí. No ha recuperat consciència. No ha recuperat consciència, fem altura aèria, posem oxigen, fins al 50%. Vale. No presentava... Vale, arranco motor. Vale. normals, no moviments capil·lars normals. Marc. Marc, endavant. Venim cap a tu. Vale, perfecte. Treballarem amb serra, eh? Vale. Serra en el sostre? Sí. Encara no has comptat els pans, eh? No. Encara no. Marc, et poso aquí una luneta perquè vegi un vídeo. Vale. Ara m'agrada més. Marc, com ho tenim, això? Humanament estem lliures. Vale. Maria, Sí. necessitarem un moment catalana, que tu li agafes el mig musical des de dins, perquè surti un moment el Marc i després ja està. I després farem tot el sostre. Vale? Ja ho faig després, vale. Restabilització feta, comanament. Vale, tècnics, veniu. Marc. Vale. Mireu, farem un pla B. Anem al cotxe. El cotxe està així, vale? La víctima, bueno, és un 5 portes, no és una bertina. El cap el té aquí. Farem una catalana amb aquest seient, vale? I en aquest no, perquè està recolzada. Si hagués de sortir, aixecaríem i sortiríem per aquí. Vale. Vale? Català per dalt. Plan B, eh? Sí. Això és el nostre pla B, Vale. és el primer que fem. ¿Vale? El nostre plan A serà... Perdona, has mirado los asientos estén partidos, ¿no? Sí, Vale. creo que sí. No Vale. lo he mirado, pero... Vale, sí lo has mirado. Ahí más apretado. ¿Vale? El nostre plan A serà fer un sostre sencer. Ra. Con sierra, vale. ¿Vale? Con sierra, rasca. ¿Vale? Vale. Vale. D'acord? I baixarem tot el sostre, que necessitarem espai. Vale, perfecte. Intentarem fer una simultània aquí amb cisalles. Per fer el guiño. Vale. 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 Metrem vidre y sostre. Montana, cristal, todo el techo Todo. y el guiño. Vale. Todo Rebot. y hasta el final. Vale. Vale. Aquesta porta s'ha provat. S'ha Digue'm. provat la porta? O No que l'hem l'obrim? provat, Bueno. però ara ja no... No? Vale. Vale, perfecte. Val? Zona d'eines continua sent així Ahà. i dos aneu a fer la catalana i l'altre que comenci a destapissar el Vale. sostre. Vale. Prueben tú y yo la catalana, probarás tú la sierra y luego Venga. preparar la sierra y destapizas. Vale, Jo, preparo Edgar, eines. vaig a mirar per fer la catalana que no hi hagi cap tubo de res. Ara és partida, eh? I Vale. D'aquí una estona el Maria li agafarà el coll, eh?
i Vale. has de sortir. Vale, Marc. Cantem els plans. Els plans serà fer una catalana a la banqueta de dalt i després serà fer tot un Vale. sostre aquí. Tot el sostre, farem tot el sostre. Vale, no hi ha res. Ja s'ho queria cantar. M'ho he imaginat. Vale. Una primària en profunditat, d'acord? Rebut? Hay un apunt quan vulgueu tenir... Vale, Marc, surt. Vale, marxo, Marià, perquè... Un moment. Vale, Maria, deixa'ns un minutet, vale, vale Maria? Vale. Vale, protecció dura a punt. Vale, entra Aina. Vale, Portó obert. portó obert. Tanco y entro para el portó obert. Os iba a decir que abrieses el portón. Espera un moment. Vale, Maria, si hi ha algun moviment advers, avisa, eh? Ara sí, ara ens fem. Sabes que tiene parte de la Faig una puntada baix, no? Jo crec que estarà bé, però bueno. És sempre l'última aquí. Ojo, perquè has fet molt a prop, eh? Sí, has de baixar la protecció dura. No puc baixar més perquè... David, ves preparando la sierra. Vale, obrim. Última ampliació, Maria, i traiem ell. Vale, jo t'agafaré la copa. Vale. Vale, en huevos eso se monta cizalla. Se monte la cizalla. Vale, Tony, ves con el David a hacer el techo. ¿Eh? La catalana ya está. ¿Tú vas allá? ¿O no? Bueno, sí. Vale, guay. Sí, que el María necesita hacer la segunda Una valoración. primària. Sí, sí, ve el Marc ja, ve el Marc. Et deixo la cizalla aquí, te la muntes directe. És prioritari que entri el Marc, va. Vale, María. Vale, empezamos con sierra, ¿vale? Abre aquí davant, buconasal. Vale, buconasal. Tú, me paras tú el nariz. Sí, sí. Vale. Vale. Maria, necessito que t'apartis del sostre. Vale, endavant. Passa, Toni. ¿Estás aquí, Portó? Callaria per aquí, eh? Vale, tranqui, tranqui. Vale, vale. ¿Hay algo ahí o qué? No, aquí no. Vale.
ya la hoja. Toni. Sí, sí, yo estoy. Venga, va. Vale, soroll, Últim tall aquí darrere, aquí l'interior. Vale, soroll. Vale, va bé, Marc? Va bé, Maria? Sí? Vale. Tens primària? Tinc primària, vale? Constants estables, víctima Sí. conscient, no hi ha hemorràgies, Glasgow 15. Dale. Dale, un moment. Enganxat el seient ja, no pots ajudar. Vale, un moment, Maria, sisplau. Vale, Toni, sal de ahí, ya protege el Edgar. Vale, ahí vamos. No, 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 no. Protegim aquí. El tall és molt a prop de la víctima, Vale, Maria. Marc, últim tall per la maniobra. Vale, la fulla cisària però està ben protegit, vale? Un momento, silencio. Vamos a hacer un corte, ¿vale, Maria? D'acord, rebut, endavant. Aquesta fulla... Fem això amb el tall. Vinga, no entris més. També li demanen coseta. Vale? Vale, entra i nada, sí. Una cosa, tu m'agafes la mà i m'apretes, dona? Endavant. Vale, No tallades, un Minut minut. al tall. No, millor el tall. Vale, Maria, com la secundària la tens? No tinc secundària, acabaré primària neuronal ràpidament i passo secundària. Vale, vale. Vale, fora màquina. Bueno, un intent més. Farem Agafa Rur, t'explico, obris la boca. Vale, Uau. terra de Si l'agafes aquí dalt potser no baixarà. Pots moure les dues expressions. Vale, ja està a punt, Marc? Suau. Stop. Vale, Stop. Què vol dir suau, Marc? Doncs stop fora. Vale, fora. Això és un altre cosa. No he acabat de tallar, Toni. Dale ahí un toquecito ahí. Anem a fer un toque petit, El veus, Marc? És que el cap està col·lapsat amb el reposacaps, com vulgueu. No va ser el mateix. Ja està bé. Vinga, ara sí. Ara sí, no, ja ho tenim tot. Retiro protecció dura, retirem eines... Para la máquina. Voy. No bajes eso, Vale, María, teta secundaria, tranquilamente. Anem de temps. Bueno, vamos a recoger todo esto, por favor. Sí, sí, això és una amputació. Sí, pero este cable, esa lona... Iván, ¿lo estabilizamos? Ahora, limpiar todo esto, hacer una restabilización. Vale, va restabilitzant. Edgar, David, baixeu això, aquí tendremos un problema. Vale, Vamos a bajar el techo. vamos a tener un problema aquí. Sí, ya está. Maria, anem a baixar el Traumatisme sostre. abdominal, Vamos no hi ha a fractura bajar. pelvis, simètriques, Va suau? Vale. Fèmurs Vale, David. simètrics. Vale, radi cúbit simètric, possible fractura. Alerta el que el digui jo, Molt bé, molt bé. Vale, David, la caja de Vale, Comando secundària. vale, digue'm. Vale. Constants estables. Cuidado que està la víctima aquí, David. Traumatisme abdominal, Sí. possible fractura turmell dret. Ok, PVC. Constants estables. vale. Vale, escuchemos una cosa. Vamos a doblarlo un poco así. Bueno, yo por si cae viento se caerá para adentro. Teniu.
Vale, una gran aquí. Una gran. Soy yo, Marc. Necesito una mitjana, Edgar. Voy, talador. Vale, luz. Vale, para evitar problemes, no t'enganxis, no tinguis... Parece que agafis una mà. No hi ha més PVCs, no? Oi que hi havia una pinça per aquí? Vale, surto comandament. Vale, David, pásame ese PVC. Dame ese, es importante. A poc a poc, que tinc la cama aquí. Que tengo una víctima. Vale, confirmat això, vale? L'extracció haurà de ser Terrafoca. horrenda, perquè l'espatlla està una mica per sota del que és el nivell de la... Vale. Haurem de Tot bé, lavar no? una mica per sobre. Aquesta fusta, vols que la fiquem per aquí? vull que fiqui per darrere, vale? Vale. La lavem per sobre del nivell del sostre, fiquem fusta i la traiem per darrere, vale? Per darrere, o hi ha un cop a dintre, la maniobrem. Vale, Vale? col·loca bé a la gent, tranqui, tenim molt de temps. Pots treure el plàstic tou? Es pot treure. Vale, fem última resterilizació, está feta, ¿no? Sí. Vale, nos quitamos herramientas. Botes de látex. Perfecte. Temps a tu, Maria? Turment dret, Marc. Escolteu? Sí. Patologies, escolteu, patologies. Abdomen tot depressible, o sigui, traumatisme abdominal i fractura de turmell dret. Vale, cama dreta, ojo i l'abdomen també. Per l'extracció com ho farem? Aquesta espatlla està per sota del nivell del sostre. Aixecarem a nivell, per sobre del nivell del sostre, ficarem fusta i sortirem. Rebut. Control d'oxigen, sisplau, vale? El tenim aquí de moment. Deixa'm aquí una mica de copa. Jo ombro. Vas bé així entre les cames? Estic perfecte. Sí? Vale, jo ok. Preparats? Sí. Tracció! No entra. No, posa-la per sobre del... Ara! Així fica l'altre. Més cap a la teva dreta, Ivan. Més cap a aquí. Levanta. Vale, avall! Vale. Equilibreu la fusta, sisplau. Ja, David, Ivan. Vale, cinxeu. Vale. Cinxem? Si quieres, David. Cames hinchades, Maria. Vale. Sal, si quieres, David. Ja està. Equilibrem aquests peus, puja'ls, Marc, mantén-los. Vale, aquí trinxem? No, cinxeu de tòrax. Creus que ho pots fer tu, Jo sí. Ara què vols? Ens passem allà? Sí. On tenim la zona sanitària? Vale, senyors, com estem a sobre del seient i ¿Dónde no... está la otra? Vale, com estem a sobre del sostre i no podem moure'ns cap a mi, ens bellugarem cap on esteu vosaltres. Rebut? Yo tengo oxígeno. Vale, oxigen controlat, preparats? Sí. Tracció. A poc a poc, aquests peus. Que surti el Marc. Vale, ya está. Continúa. Vale? Es donde estaba la otra. Cap a peus, mobilització cap a peus. Rebut. Al costat del furgó. Vale? Abraceu, sisplau. Preparats? Avall. Vale, perfecte. No et fiquis dret encara, Gràcies. Mira't, Ja està. Espera. ¿Tiempo? 27, 28 o 29.